Com us veu ajuntar? Com veu compondre l'àlbum? Doncs ens vam ajuntar perquè érem varia gent d'un col·lectiu d'aquí de Barcelona que muntàvem concerts i tal, i, joder, sempre estàvem amb molts grups, saps? Però nosaltres no teníem, en aquell moment, no teníem cap grup, no, en plan, la penya del col·lectiu. I vam dir, ens ajuntem, fem un grup de hardcore. I ens vam posar i vam dir, potser un grup de hardcore no és el plan. I aleshores, doncs res, ens vam juntar doncs, com per fer una mica alguna cosa, sobretot també perquè nosaltres muntàvem concerts per altra penya, però també mola anar d'invitar-ho, saps? I aleshores, doncs res, vam fer la primera cançó el primer dia, o sigui, el primer assaig, la vam pujar a Spotify ja directament, i com que va arrencar bastant bé. O sigui... Però la de Chicos de l'Under? No, vam fer primer Vuelve a casa. I vam treure 3 singles en un primer moment, molt a principis de 2023, i després els vam esborrar, i després vam començar com a l'àlbum en plan, rotllo, vale, anem a posar-li cap en això. I aleshores doncs, vam treure una primera cançó i jolín, a la penya li va agradar, i aleshores doncs, ens van començar a contactar per concerts, i nosaltres no teníem com cap idea de fer un àlbum, no érem gent estructurada, saps, en aquest sentit. I, de fet, vam dir que sí, el primer concert era 6 setmanes després d'haver tret la primera cançó, i no teníem més cançons, vam dir sí, i teníem 1 minut i mig de música. I vam posar-nos a composar superràpid. I què vau fer? Vau preparar 3 cançons més en plan pel bolo? Vam arribar al bolo amb 6 o 7. Bueno, joder. Sense saber-les tocar, evidentment, va ser horrible. Ho vam fer supermalament. Però bueno, ja teníem bastants temes. Crec que la majoria, si no tots, estan al disc. No, la majoria. Em sembla que va haver-hi algun que es va caure pel camí. I després ja vam dir, va, ens prenem això en sèrio. I ja com que vam definir també al final una formació del tot pel grup, i vam gravar el disc amb la beca que ens van donar de Paral·lel 62, que l'any passat van començar a fer unes beques a la creació, ens vam apuntar també pel Jajas, jo em vaig oblidar de que ens vam apuntar. I que si us pagaven l'àlbum? Sí. Ja ves, no? Sí, en realitat ens pagaven un videoclip i vam dir, millor tenir música abans. Sí, no? I quanta pasta us donava per fer un vídeo? O sigui, ens donaven, pel vídeo eren 500, que està bé per fer un videoclip així low-key i tal. I quan vam tenir una reunió i els vam dir, escolta, can I have more money? I ens van dir, bueno, vale. Ja ves. I ho vau gravar a la Jabalina? Sí. Amb la Mer, no? Amb la Mer. Que la Mer és de Mis Amigues Fumantodes, no? Que jo vaig descobrir Mis Amigues Fumantodes perquè hi havia una pegatina fora del banc de Sonora que nosaltres assajàvem allà, i l'Aitana, que és la cantant del meu grup, li va fer molta gràcia. Va pensar, no, mira, Mis Amigues Fumantodes. Llavors vam començar a buscar i vam començar a escoltar. I no sé, crec que també en Pablo del meu grup la coneix d'algú. És que m'ho ha dit però no me'n recordo ara. Però em dóna la sensació que també ella és com una figura important dintre de tota aquesta escena, no? Que fa moltes coses. Sí. Ha muntat aquest estudi, no? Però també forma part de moltes bandes, Les Mosquito també. Sí, està a Les Mosquito, està a Bragas Ponte també, que molen un munt, participa de la Cinètica, que és el cine ocupat de Sant Andreu, i fa moltes coses, que és molt crac. També està dins de Can Ricard, del nostre casal, i pues eso. Allà a Can Ricard és com que hi ha molt de moviment, no? De bandes punkis o Midwest Emo, no? Que li dieu? És un altre rotllo, entenc. Abans se segueix fent, aquest any no sé si se farà, però allà fèiem l'Emo Estiu, quan la Marta i jo estàvem al col·lectiu, vam ajudar a muntar allò de l'Emo Estiu, que sí que era rotllo Midwest Emo i tal, i després el guai de Can Ricard és que té bucs d'assaig molt guais, o sigui, com en bones condicions. Aleshores, doncs, sí que hi ha molts grups i tal. Però van per hores, és el típic lloc d'assajar per hores? No real, o sigui, un sí, és que això ja és com mecàniques internes del col·lectiu, del casal, que són una mica rotllo burocràtico, però... Hi ha com bandes que van allà sempre, diguem, no? D'alguna manera, imagino. O sigui, hi ha un book que tu pots llogar per hores,
tal, i després hi ha un book que tu has de formar part d'un col·lectiu de músics que es comprometen doncs, a respectar el material, a ajudar dins del casal quan es faci falta, a fer una feina política i tal, i aleshores tens un book on pots assajar gratuïtament, però no m'agrada dir-ho gratuïtament, perquè tu estàs pagant aquelles hores d'assaig amb la teva feina, o sigui, com no remunerat, no estàs remunerant a l'espai, però... Però després la pots utilitzar. Sí, i li estàs donant un valor de feina, saps? Però després hi ha una cançó, que no me'n recordo quina era, que dius que estàs sempre a Can Batlló. Sí, perquè el nostre guitarra, el David, participa de Can Batlló. Vale. És que t'ho juro que... O sigui, jo estava indagant i no sabia ja per on buscar Can Ricard, Can Batlló. Vale. I això com ho heu gravat? Veu fer... Perquè no teniu bateria, però a l'àlbum són samplejats o tu gravar bateries de veritat? No, és les bateries por defecto del GarageBand, ¿no? No, ¿sí? Sí. ¿Sí? ¿En serio? Sí. Oye, pues no suena mal, No, és que, jolín, la Mer s'ho va currar molt i... Fa breaks i tot? Hi ha breaks i històries. Sí, perquè, o sigui... I clar, a mesura que he trastejat amb el programa, sé fer més coses. Sí, és en Kyle que està tocant. En Max, que és el de punk rock. És aquest, sí. El quart integrant de Tetes Fries. Literal, sí. Vale. És un màquina, no s'equivoca mai. Bueno, és que nosaltres amb el bateria sempre li fem la broma, en plan, escolta, cridarem en Kyle al final, perquè si no pares de tocar... Perquè tenim un bateria hiperactiu i sempre està tocant. Mentre estem parlant, molesta molt. És terrorífic, això. Veus? Nosaltres no ho tenim. Ja, és veritat. Nosaltres només tenim el David que toca Manowar, del No Res Bati. I dius... Stop, estem parlant. Sempre hi ha d'haver-hi un. I llavors al directe tireu pista, no, de beat i tu toques alguna cosa sinte o així o el directe és com... Perquè jo no us he vist mai. Doncs no. És From Woman i ja. From Woman i ja tinc molt en recordar-me de la lletra perquè som unes xapes que flipes. Parlem de les lletres perquè és... Bueno, en aquest àlbum molen molt les lletres i... a més, et vull felicitar perquè hi ha... O sigui... la primera part de l'àlbum és més de risses, després et fiques més sèria, però les dues estan guais, però és que hi ha, no sé, Cigarretto, cada cop que l'escolto, és que ric en veu alta, saps? I crec que és molt difícil fer riure en una cançó, saps? Però amb el moment que diu quan té tabac té pueblo només, saps? Això sí que va sortir, o sigui, ara... com el procés és més individual, també perquè som 3, però abans érem més gent, i allò sí que era més en plan, ens posem tots alhora, escrivim tots alhora, saps? I aquesta de Cigarretto sí que és com molt entre tots els que vam començar el grup. O sigui, el de l'hipercore i tot això és basat en fets reals? T'han pillat un cop robant al súper o així? Perquè és molt humillant quan passa. També per experiència pròpia. És molt humiliant. I jo no diré si he sigut jo o ha sigut una altra persona del grup. Però potser hem d'esborrar antecedents penals per poder anar a qualsevol lloc que calgui avió, rotllo, Estats Units, tal... Hòstia, jo vaig viure a Londres i allà robàvem cada dia al súper, però no teníem pasta. Però, a més, era com... Hi havia les automàtiques que encara aquí no havien arribat i clar, vam entrar allà. Free reign. Fèiem una tècnica, ens ficàvem en muro i un anava passant en plan allà. Bueno, passava una cosa i després tot l'altre cap a dintre. Sí. Això ho fèiem al Decathlon quan estàvem a lo de My Heart Your Mouth. Perquè convidàvem a penya a dormir a cases nostres o al casal. I clar, on havien de dormir aquesta pobra gent, saps? I aleshores la quantitat de matalassos inflables que ens hem emportat, absurda. Hòstia, el Decathlon és molt semao, Ara ja tenen un pago d'aquests que ho tires a dintre i t'ho detecta automàticament. Sí.
Ja bueno, segurament és culpa vostra, això. I també em fa molta gràcia el concepte... Com és? Espera, no me'n recordaré. Sofà turbocostroso. Això sí que és experiència real. Això era que Can Ricard tenia... Can Ricard és un lloc molt respectable, ¿vale? Però quan nosaltres hi vam arribar i tal, hi havia un sofà a l'entrada que sempre que sèiem era com jolín, per què olora tan malament? Jolín, per què pica tant? Hòstia. Hi havia un niu de rates dins. No, niu de rates. Sí. Uf. Sí. I aleshores va ser com suficient sofà i el van tirar. Però bueno, a més era com d'aquest de tela a tela, saps? Que dius, això no li pots passar un drapet. Hòstia, que dur. Sí. Uau. Però estaven vives i tal, o què? Sí, clar. Allà feien les seves coses. Vale. Equipament de l'Ajuntament, això és, No és una casa ocupa, no, en plan, rotllo, ha de colar un momento. Llavors, com et deia, la segona part de l'àlbum sí que et fiques més... Hi ha cançons més sèries, jo crec que Pedo Sonido, que és com més agressiva i després m'agrada molt la de El forat del pany, crec que és, que vaig sentir una entrevista que deies que era l'única en català perquè és com més sèria i t'agrada tocar aquests temes i explicaves el concepte que no me'n recordo com es deia. El de la mirada masculina, sí, aquestes coses, no? Com que totes les dones tenen un home dintre el cap que les mira, no? I t'estàs com jutjant sempre a través de la mirada de l'home que tens dintre el teu cap, diguem, no? Encara que tu vulguis fugir d'això, és com que et sempre persegueix. I, bueno, no sé, que em va semblar molt interessant i a més... però com es deia el concepte aquest? És que tenia un nom, no? No sé, o sigui, nosaltres ho vam llegir de Margaret Atwood, que té una cita, que és la que citem al principi de la cançó, doncs que tracta sobre això i és com un autovoyeurisme en plan... Sí, és que no me'n recordo si té nom el concepte, però jo crec que simplement és com això, una automirada masculina, una performance per ningú, saps? Ja. Però bueno, molt asfixiant, No lo recomiendo. Ja m'ho penso. Sí. Salta tu si pots. Però bueno, està guai, o sigui, m'agrada molt aquella cançó perquè crec que durant el... I crec que està cap al final del disc i fa com... li dona més empaque perquè li afegeix com una mica més de profunditat durant l'àlbum. Hi ha com molta lluita a tercers, no? Molt d'aguantar maromos, sobretot, no? I també, bueno, pues festa, tot això, però està guai allò també perquè ja li dona com la capa aquesta de lluita interior i fa com que sigui tot més profund, no sé. La veritat és que m'agrada molt l'àlbum.